Bé, molt bon dia altra vegada. Primer, malgrat que sigui una absència momentània de la senyora lletrada, donar la benvinguda al senyor Domínguez, el lletrat també de la casa, que ens acompanyarà en aquesta segona compareixença a la Comissió de Salut, i saludar a les tres persones que compareixeran per part de la Comissió Permanent de la Plataforma per la Defensa de la Salut Mental. Ens acompanyen a la mesa la senyora Àngels Vives, la senyora Regina Bayo Borràs i el senyor Xavier Nebot. El format de les compareixences ja el coneixen. Tindran 10 minuts cadascú dels compareixents. Posteriorment els grups per 7 minuts tindran per grup la intervenció i la rèplica serà de 15 minuts i en funció de si hi ha algun aclariment més els grups poden acabar tancant la compareixença. Doncs sense més tenen la paraula. Primer parlarà la senyora Àngels Vives. Gràcies. Bon dia. Primer agrair la seva presència, agrair al president de la Comissió de Salut, el senyor Pere Vila, el resta de membres de la taula i molt especialment també un agraïment per als portaveus de la Comissió de Salut, especialment del PSC, Núria Segú, i d'Iniciativa Catalunya Verds, Marta Ribas, per l'ajuda que ens han prestat perquè puguem estar avui aquí. També agrair l'escolta que es va fer per part de les portaveus d'Esquerra Republicana, Alba Vergés, de Ciutadans, Carme Pérez, i de les CUP, Isabel Vallet. En primer lloc, els volia presentar la plataforma per la defensa de l'atenció pública a salut mental. Som un col·lectiu de professionals que a títol personal ens hem constituït en grup de denúncia i acció i propostes a partir del 10 d'octubre de 2014 per la denúncia d'una situació de deteriorament de la qualitat a l'atenció en els dispositius assistencials en salut mental. I no només això, aquest deteriorament, sinó de denúncia de les situacions que poden constituir danys pels pacients o usuaris dels serveis o conculcació dels seus drets. Esperem de vostès com a representants dels ciutadans i des de la seva sensibilitat i sentit de responsabilitat una escolta atenta. Volem expressar la nostra preocupació. Jo faré una panoràmica general, després els meus companys aniran a focalitzar algunes qüestions. La nostra preocupació des de la responsabilitat que ens correspon com a professionals de la salut mental, tenim una situació plantejada en els dispositius de salut mental. Allà es treballa molt i els professionals miren de fer tot el que poden, però és insuficient. No sé si tenen una idea de com és la xarxa de salut mental, però així molt ràpidament hi ha dispositius d'atenció ambulatòria que és per nens de 0 a 6 anys, CDIAP, que depenen de benestar social, després per nens de 6 a 18 anys, els centres de salut mental infantojuvenil, després centres de salut mental per a adults, això com a dispositius ambulatoris, després estan les unitats d'hospitalització total, d'aguts, mitja i llarga estada, i després unitats d'hospitalització parcial, d'hospital de dia, i finalment serveis de rehabilitació psicosocial, inserció laboral. Aquesta seria una mica la xarxa. Llavors, suposo també que coneixen el model català, en com està concertat amb entitats privades, l'atenció es concerta des de l'administració amb entitats privades majoritàriament sense ànim de lucre. Sabem de primera mà el que passa dia a dia als serveis públics de salut mental. Molts de nosaltres treballem a l'atenció pública des de fa més de 30 anys.
també fent tasques de pràctica clínica, coordinació, supervisió, docència i formació continuada. Són espais de contenció dels professionals desbordats i estressats per les condicions en les que s'han d'ocupar de persones en situació de risc. En la presentació de l'anàlisi actual de l'atenció en salut mental, que ens va presentar avui 2 setmanes la directora del Pla Director, vam trobar a faltar una qüestió essencial. No hi havia cap referència, cap xifra de pressupostos. Dels pressupostos, ni de l'evolució dels pressupostos, ni dels pressupostos actuals en què es financia l'atenció a salut mental. No va dir quants diners la Conselleria de Salut ha posat pel sosteniment de les estructures i l'evolució d'aquest pressupost en els darrers 5 anys. Aquestes dades les tenim però per una altra via, però ens sembla increïble no parlar d'això quan ve a explicar quina és la situació actual de la xarxa. D'això i de com la disminució del pressupost afecta la concertació de les empreses, afecta les ràtios de personal, els professionals que treballen en situacions precaritzades, sense temps. Per exemple, un psicòleg de la xarxa de salut mental pot tenir assignats 250 pacients o un psiquiatre 400 o més de 400. En realitat, això no ho sabem. Nosaltres vam formular una sèrie de preguntes a partir del 14 de desembre de 2014, 24 preguntes justament a la Comissió de Salut que va tramitar el grup d'iniciativa Catalunya Verds, relatives a 24 preguntes relatives a pressupostos, a qüestions econòmiques i dades assistencials, per poder copsar la magnitud real de l'abast de la precarització que s'ha produït. Ens van dir que trigarien entre 2 i 4 mesos i ara fa 6 mesos i encara no tenim resposta i restem a l'espera. Hi ha un punt de tots els que voldria només destacar, un punt que en aquest moment té una actualitat important, és el tractament dels nens diagnosticats de trastorn per dèficit d'atenció. Que sàpiguen que hi ha milers de nens tractats amb derivats amfetamínics des de molt petits, alguns des de 5 anys, i sabem que les amfetamines tenen una incidència en els processos neuroevolutius. Caldrà veure si aquest és un cas que cal portar al síndic de greuges o al defensor del menor, ja que podria incórrer en una situació de dany, d'abús infantil, sotmetent els nens a tractaments que són molt incerts en quant a l'evolució en els propers anys. En aquesta panoràmica general que ara estic tractant de dibuixar, hi ha una qüestió en què sovint des de l'administració es desacredita aquesta denúncia una mica com presentant-lo com falses confrontacions entre professionals, com un tema de guerra entre faccions, els biomèdics i els psicoanalítics. Em sembla que això és un interès manipulatiu de la situació de fons. La situació de fons és com s'ha entrat en un procés de retrocés en relació a les fites que havíem assolit o que teníem en perspectiva de treball comunitari i d'ampliació de les capacitats d'atenció i prevenció en la xarxa de salut mental. L'altra qüestió és veure que darrere d'aquesta opacitat hi ha un moviment respecte a la privatització sanitària.
Saben vostès que aquests dies a Estrasburg hi ha tota una sèrie de qüestions relatives al tractat que es diu TTIP, que és un tractat transatlàntic, però que darrere i en el que fa per la nostra competència, sembla que hi ha un interès d'empreses multinacionals que tenen la salut com a negoci d'instal·lar-se en el nostre país i en d'altres i desbancar el sistema públic. Algunes de les empreses actualment concertades, que com els hi hem dit, els hi he comentat abans, són generalment petites empreses de professionals sense ànim de lucre i que han lluitat per aconseguir un model d'atenció comunitària en els darrers 20 anys. Ha estat impossible, de moment, el diàleg amb la directora del pla director. Nosaltres vam demanar entrevista al novembre i no ens hem pogut trobar. De les qüestions que ara amb més detall presentaran els meus companys, jo he parlat d'aquestes ràtios de personal, nombre de pacients al càrrec de cada professional, però hi ha una que sí que em sembla que és molt important, que és la mortalitat per suïcidi. Els nombres que ens van presentar, hi havia una qüestió de què és la causa de major mortalitat per menors de 35 anys, persones menors de 35 anys, i que això és una qüestió que darrere de cada suïcidi aquí hi ha una tragèdia que afecta a les famílies i als professionals que atenen els pacients, que deixen una empremta transgeneracional. Això no es passa, queda una empremta transgeneracional i els familiars s'associen amb associacions com a supervivents del suïcidi. Només per acabar, dir que les condicions d'hospitalització en els centres, en els hospitals psiquiàtrics o les unitats de psiquiatria dels hospitals generals són precàries. Són tan precàries que la hospitalització sovint atenta amb els drets i la dignitat dels pacients i es poden crear situacions de risc. L'altre dia la diputada Carme Pérez parlava d'unes agressions que s'havien donat en una unitat d'hospitalització perquè hi ha poc personal assignat. Només això i ho deixaria aquí. Moltes gràcies, senyora Àngels Vives. Ara prendrà la paraula la senyora Regina Balló Borràs, també per 10 minuts. Hola, bon dia. Abans de llegir-vos unes quantes informacions, jo penso que també estem molt agraïts a la Marina Geli per tot el seu interès i per la seva participació tant en pensar les preguntes com en poder estar nosaltres aquí avui i a més coneix bastant el tema de salut mental. Aquests documents els hem donat en unes carpetes, els podeu seguir, no sé si ho podré llegir tot, però almenys teniu aquestes dades. Nosaltres continuem elaborant informes, o sigui que d'alguna manera... I a més tenim ganes de poder-ho fer. Aquestes informacions, que són algunes consideracions, algunes, per tenir-les presents, són: la primera, s'ha produït un increment de demanda, això ja ho sabem, a través de la crisi, sobretot, molt superior als recursos humans i pressupostaris, de manera que les ràtios, com ha dit la meva companya, pacient-professional, han crescut de forma exponencial, sobretot en els centres d'adults i infantojuvenils. Aquest factor ha fet que les visites als pacients siguin no només més curtes, sinó més espaiades i no ajustades a les necessitats de tractament del pacient. No pot ser que una persona amb intents suïcides tingui una mitja de 6
visites a l'any, no al mes, ni a la setmana, no, a l'any. La sobrecàrrega en ascens dels professionals ha comportat també un desinterès en el projecte, sobretot perquè aquests professionals estan lluny d'aquestes esferes de direcció. Els convenis amb pressupostos ajustats i sense clàusules per una formació integral han afavorit que moltes empreses no tinguin plans de formació que garanteixin. Tot i això, es mantenen directrius d'integració de xarxes i d'indicadors assistencials que anirien en la bona direcció si hi hagués mitjans addicionals per poder complir-los, convertint-se les condicions actuals en noves pressions sobre els professionals de base. O sigui que hi ha pressions per diverses bandes. Ara, després de les retallades i la crisi econòmica, trobem. D'això no es va parlar en l'informe de fa 15 dies. És a dir, com diuen alguns periodistes, es van donar la informació, ara nosaltres els explicarem la veritat. És a dir, el que passa a les entranyes i en el dia a dia dels serveis. Els professionals de la xarxa que estan cremats per la pressió assistencial i la falta de perspectiva de carrera professional. Pacients que són tractats en poc temps, entrevistes massa distanciades, o sigui que es treballa més des de la contenció que no des d'una perspectiva realment terapèutica. El procés clínic està en perill, el que entenem per clínic. No es considera la importància de l'observació, de l'exploració, del diàleg amb el pacient i se converteix tot en un diagnòstic reduccionista i simptomàtic. Això té les seves conseqüències. Si la pràctica clínica no es dona i no es fan les condicions necessàries, això té efectes, sobretot de cronicitat en els pacients. Les empreses concertades accepten submissament condicions precàries i condicions de conveni que són molt regressives. Hi ha un abandó en mans de la indústria de la formació dels professionals de la psiquiatria. Això no és independent, aquesta formació, està en mans de la indústria. L'aval científic del món acadèmic i d'alguns catedràtics a un plantejament terapèutic, principalment biologista, es troba en contradicció amb una atenció integral que també tingui en compte els aspectes socials de les persones. Això implica un abandó i una reducció dels tractaments relacionals, sobretot en el camp infantojuvenil, que posa en risc l'evolució i desenvolupament psíquic de generacions. Les coses que no es poden atendre en el seu moment deixen seqüeles de per vida. Això ho sabem els clínics, sobretot. Els tractaments psicoterapèutics podrien ajudar a la tasca preventiva si es fessin adequadament. I si no es treballa en aquest sentit, poden evolucionar en més del 40% dels casos cap a patologies severes i cròniques. O sigui que aquesta atenció precoç és indispensable per la salut mental de la població en general. Trobem una proliferació poc justificada de tractaments electroconvulsius. Si hi ha poc temps per atendre i per escoltar, llavors es passa per la via ràpida, tractaments electroconvulsius. En els darrers 3 anys de crisi, les empreses concertades han vist disminuir els seus ingressos més del 20% i això ha significat restriccions importants, eros i amenaces de la seguretat laboral dels professionals. Això ja ho sabem. Amb tot això, què estem dient? Que amb aquestes condicions el que queda ressentida és la qualitat assistencial. Nosaltres estem veient que això està entrant en un deteriorament progressiu. També el treball en equip no es pot garantir. Els professionals estan en el seu despatx amb un pacient darrere l'altre i no hi ha temps ni espais per fer treball en equip. I si no hi ha un treball en equip, aquella persona no té l'atenció que requereix. És a dir, un nen no només has de parlar amb el nen, has de parlar amb la família, amb l'escola, amb treball social.
I sobretot veiem que s'ha frenat aquesta tendència que havíem aconseguit, no?, d'invertir en salut mental comunitària. Això s'està perdent. Si no hi ha prevenció, hi haurà més demanda assistencial. Aquesta demanda assistencial no té el temps necessari. Llavors es passa a la medicació i a tractaments de via ràpida. Llavors, considerem que cal reorientar el pla de salut pel que fa a la salut mental. De quina manera? Recuperar, perquè ja ho havíem tingut, però estem perdent, l'objectiu principal, que és tenir en compte els aspectes psicològics, els socials, els biològics i els culturals espirituals. Tenim una població migrant que té molta problemàtica de salut mental. Estan en qüestió aquest procés diagnòstic i aquesta atenció clínica, i això atenta també a una ètica professional. És a dir, nosaltres sabem, som conscients de que no fem el que sabem, sinó que s'està fent el que es pot. I això està perdent la qualitat assistencial. I nosaltres volem fer el que sabem i per al qual estem formats, no el que es pot. Amb salut mental no es pot fer, no es poden posar tirites quan hi ha un dany greu d'un pacient, de la seva família i del seu entorn. Nosaltres estem reclamant unes condicions necessàries per poder portar endavant la nostra tasca com a professionals. I a més reclamem que hi hagi un consell assessor que realment tingui les condicions com per assessorar i perquè tingui una dinàmica democràtica en el seu funcionament per tal que no sigui un com o sí. Perquè el com o sí, que nosaltres diem el falso self, el com o sí, es dona tant en el consell assessor com a la pràctica nostra clínica. I no podem estar pervertint la nostra pràctica clínica quan els pacients el que requereixen és que se les escolti el seu patiment. Bueno, hi ha moltes més coses que estan escrites i que esperem que sigui del vostre interès. I ara li passo la paraula al meu company Xavier Nebot. Bé, hola a tots. Jo presentaré un PowerPoint que hem preparat. Baixa tot a l'esquerra? És que jo en tinc un més antic. D'acord. Bueno, com que fa 2 setmanes, quan vam venir a la compareixença, la conselleria va presentar algunes dades, que ja ha dit la meva companya Àngels que amb algunes no estàvem d'acord o ens faltaven algunes dades, però potser no entrarem a discutir aquestes dades. Hem pensat que ens interessa més donar-vos altres dades que potser entendran més l'essència del que volem transmetre. A nivell de dades epidemiològiques, els trastorns mentals i el patiment psíquic té una prevalença molt alta i una incidència creixent. Per exemple, a la Unió Europea, un 25% de les persones presentarà un trastorn mental. També això representa un 75% de la patologia crònica i un 30% de la discapacitat. L'alta prevalència està relacionada amb transformacions socials ràpides i profundes, com per exemple moviments migratoris o de migració, desocupació, qüestions socioeconòmics, falta de suport familiar o aïllament i falta de xarxa de suport social. Anem a contar-vos alguns dels problemes que considerem que estem tenint. La inversió sanitària pública en salut mental està en la franja terra de la Unió Europea,
més o menys a nivell proporcional en euros, no? A Catalunya s'inverteix 5 de cada 100, a la Unió Europea de mitjana 7 de cada 100, per posar dos exemples de la franja més alta, a Luxemburg 11 de cada 100 i el Regne Unit 13 de cada 100. Manca inversió. Altre problema que també trobem és que hi ha una desproporció de la inversió en salut mental donada la càrrega sociosanitària que representa, no? Que representen tant els trastorns mentals com el patiment psíquic. La despesa farmacèutica general, ara no parlo en salut mental, la general, tota la despesa farmacèutica és un 25% de la despesa sanitària total. I això és la franja sostre de la Unió Europea, és a dir, som dels països que més percentualment gastem en farmacoteràpia en salut general. La inversió en prevenció en salut mental és molt menor que la destinada a tractaments. I això és especialment flagrant en prevenció primària, que per qui no estigui acostumat al llenguatge de la prevenció primària és aquella que es destina a evitar que es doni la patologia. Després també tenim la secundària, que es destina una mica a detectar precoçment els trastorns o les dificultats, i la tercària, que és la rehabilitació. Aquí parlo del que aparegui l'enfermedad o el trastorn. Aproximadament el 50% de la despesa sanitària en salut mental està destinada a psicofàrmacs. Hi ha una tendència creixent i, per posar-vos un exemple, algunes publicacions parlen, publicacions dels últims anys, que el metilfenidat, que és un dels fàrmacs que s'utilitza per tractar el TDAH, del qual parlava la meva companya, s'ha multiplicat per 400 en els últims 10 anys. La despesa és impressionant. Una altra situació. Del cost que les malalties cerebrals en general, les neurològiques i les psiquiàtriques, només un 1% s'inverteix de tot el cost en recerca i desenvolupament. I d'aquests recursos, només el 50% es destina a salut mental. La resta va a malalties neurològiques. Per cada 10 euros, per exemple, que es destinen a recerca i desenvolupament al càncer, només un a salut mental. Abans de la reducció del pressupost, aquesta dada és d'abans de la reducció del pressupost, o sigui, això és abans de la crisi, ja a Catalunya teníem una ràtio molt inferior de professionals a la Unió Europea. Imagineu després del retall, no? Més problemes, que ens semblen importants. La despesa pública social, aquí és més o menys d'un 19%, quan la mitjana a la Unió Europea és d'un 28%. Bueno, aquí és una cosa que és una mica més rotllera, però m'agradaria poder-ho explicar. L'altre dia també s'ha de parlar dels trastorns psicòtics, que són els que més tendeixen a la cronicitat i els que més patiment epidemiològicament produeixen. Aleshores, cal que tingueu en compte que molts dels trastorns psicòtics, quan se diagnostiquen en adults, se sap que van tenir els primers símptomes durant la infància o l'adolescència. Per posar un exemple, al Regne Unit van desenvolupar programes d'actuació precoç en primers episodis psicòtics donada la seva alta eficiència. Aquí comentem que hi ha una certa escassetat de programes d'intervenció precoç en trastorns greus. Aquí a Catalunya, l'equip d'atenció precoç als pacients en risc de psicosi, que va guanyar el Premi a l'Excel·lència en Qualitat Psiquiàtrica i Salut Mental el 2009, es va tancar el 2011 per part de la Gerència d'Atenció Primària. Aquest tancament, hem preguntat molts cops i ho tornem a preguntar perquè mai se'ns respon, amb quins motius? Ens fem algunes preguntes. I els fem algunes preguntes reflexives. Per què les autoritats inverteixen tan pocs recursos proporcionalment en salut mental? Per què encara molts menys en prevenció primària, que és la que és destinada a evitar que aparegui el trastorn?
Quins són els interessos? Com podria aconseguir-se una distribució més preventiva en salut mental? Quin impacte tindria això en la prevenció primària d'aquesta? Qui decideix? Les autoritats sanitàries o les entitats proveïdores d'atenció en salut mental? A qui pertoca verdaderament aquesta responsabilitat? Qui ha de decidir quins diners se destinen a prevenció o a atenció? Les autoritats sanitàries o no? S'està col·locant la responsabilitat a un altre lloc? Qui més està implicat en aquesta situació, a més d'autoritats sanitàries i polítiques? Fins a quin punt som el conjunt de la societat també corresponsables? Com podem aconseguir una cultura més preventiva en la societat, entre la comunitat sanitària, autoritats sanitàries, polítics? I per fi, per què a Catalunya tenim un pla director de salut mental i addiccions tan ben realitzat i tan mal aplicat? Consideracions finals. L'impacte de la salut mental sobre la població és massa important. Cal estudiar la situació des d'una perspectiva de racionalitat i eficiència econòmica a curt i a llarg plaç. Com deia la meva companya Regina, l'eficiència social, i també des del punt de vista de l'eficiència social, la inversió en salut mental és una inversió social que produeix estalvi econòmic i redueix patiment mental i morbimortalitat general de la població. Pensem que el deteriorament de la salut mental provoca greus danys i perjudicis socials produïts per una infraatenció i inadequació de l'atenció a la població. I això també té enormes costos econòmics a nivell laboral, social, educatiu, en salut general, etc. Han pensat vostès el desgast i patiment dels professionals que han de treballar en condicions de precarietat? L'altre dia, quan discutíem en grup el que els volíem comentar un company nostre, el Joan, quan parlaven del suïcidi, ell ens va posar els pèls de punta perquè va explicar com ell se sentia quan venia una persona suïcida i tota la seva família i l'impacte, i les víctimes, quan hi ha un suïcidi, que això produeix. És a dir, no només és la persona que es suïcida, que és un número i la curva que ens van ensenyar, sinó tot l'impacte en patologia i patiment psíquic que això produeix i també, com ha dit, transgeneracionalment. Han pensat vostès a l'impacte que això té també? És a dir, que els professionals hagin de treballar en condicions de precarietat. Quin impacte té això sobre l'atenció de les persones? Bé, les meves companyes han posat moltes propostes. Jo en destaco una. Pensem que hem de deningunitzar i rehumanitzar la salut en general i la salut mental en particular. A la PSM, la Plataforma de Salut Mental, tenim centenars de propostes, ganes i il·lusió de seguir aportant-ne encara més. I continuarem defensant l'atenció pública en salut mental a Catalunya amb tota la nostra força, experiència i capacitat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Nebot, així mateix a la senyora Regina Balla Borràs i a la senyora Àngels Vives.